Tothom n'ha sentit a parlar del telèfon de l'Esperança i és que ja fa 45 anys que algú el va despenjar per primera vegada. Avui en volem parlar perquè aquest any, el 2013, l'any passat, va tenir un rècord de trucades amb gairebé 20.000 consultes. Concretament van ser 19.935, que això és un 14% més que l'any anterior i per tant són moltes. I en parlem amb la presidenta del patronat justament i amb un voluntari, que és el voluntari més jove, té 27 anys, però ja agafa moltes trucades i a més això és una gran responsabilitat. La Maria Rosa Buixarrais, com dèiem, és la presidenta del patronat i volíem saber una mica com funcioneu, si realment us esteu sentint desbordats per la situació que estem vivint, crisi econòmica, augments de situacions que la gent pateix angoixa, la gent potser també se sent més sola moltes vegades, fa que truquin més al telèfon de l'Esperança. I com gestioneu tot aquest allau de trucades que esteu rebent? En principi, al telèfon de l'Esperança tenim una colla de voluntaris, 200 voluntaris aproximadament, que tenen les 24 hores del dia, els 365 dies a l'any, i siguin vacances, siguin festes, o sigui, sempre estem a l'atenció de la gent. I la gent sí que ens veiem que ens hem desbordat perquè hi ha més trucades, o sigui, la gent truca molt més i truca molt més per qüestions de caire econòmic, que això té una implicació després, una incidència amb les seves relacions personals, de parella, amb els fills. Ens deies que hi ha moments, suposo que és més difícil trobar voluntaris. Per exemple, m'imagino un cap de setmana del mes d'agost amb un cap de setmana de molta calor. Trobar voluntaris per la nit d'aquell cap de setmana possiblement deu costar més, no? Sí, el que passa que, per sort, tenim tota una colla de gent que està disposada a fer això, de sacrificar les seves vacances, a vegades per poder atendre trucades en els moments en què se'ls demana. Serà interessant després que també ens expliqueu una mica com seleccioneu aquests voluntaris. Un d'ells és l'Héctor, és el voluntari més jove que teniu, 27 anys, i molts ens podem preguntar, Héctor, per què tu vols fer de voluntari del telèfon de l'Esperança? Jo havia fet abans voluntariat amb altres ONGs, amb altres associacions, i em semblava el telèfon de l'Esperança, m'ho va recomanar una amiga que ella era voluntària, i em semblava un servei molt humil, molt senzill i molt transparent, que tenia aspectes comunicatius molt clars, deixava el que era la comunicació aquesta que ens veiem, els prejudicis que fem quan parlem, era un únic canal de comunicació, escoltar, escoltar i escoltar. I a mi sempre els amics m'havien dit és que et parlem i no dius res, i el telèfon de l'Esperança busca gent, això, que escolti, parli poc, però que escolti molt, I em vaig presentar el procés. Segur que en la teva llarga experiència tens molts testimonis que t'han colpit, després tindràs oportunitat d'explicar-nos-ho, però nosaltres vam tenir la possibilitat de participar, Sheila, tu concretament, en un dels tallers de voluntaris. Com funcionen aquests tallers? Doncs un cop al mes els voluntaris fan tallers, fan cursos, perquè contínuament els estan informant. Reciclant. I tant, perquè és molt important. Després tenen protocols a seguir en moments claus. Per exemple, el taller que vam assistir nosaltres era un taller de màxima crisi de la trucada, quan un usuari truca en el moment de màxima desesperació. Vam conèixer uns voluntaris, els vam preguntar per què fan aquest voluntariat tan especial i quant temps porten al darrere despenjant telèfons. Telèfon de l'Esperança, bon dia, m'anim. Què et passa? Un problema econòmic. A l'altra banda del telèfon, sobretot, ens trobem persones que necessiten ser escoltades, necessiten, evidentment, explicar el que els està passant sense que ningú els jutgi, i a l'altra banda som la veu amiga, la veu neutral, que està d'alguna manera escoltant sense jutjar, sense participar. Jo vaig venir aquí perquè realment m'ho demanava el cos, o sigui, d'alguna manera jo necessitava fer aquest voluntariat. Vaig demanar passar nits i la nit l'associem a dormir. Llavors, molta gent de la que et truca perquè no pot dormir. Aleshores, no és el mateix, és a dir, el problema que tens afegit al que no pots dormir, quan només tens el problema. Recordar experiències passades greus, la solució d'aquestes. Recordeu que quan parlem de la crisi suïcida també és una de les opcions que tenim, veure o una depressió, si ja n'ha patit, si ja se n'han sortit altres situacions similars, com ho ha fet. El més important al telèfon és la relació amb la persona, com la aculls, com l'escoltes i com l'estàs atenent en aquell moment, perquè és un moment de crisi. Això és més important. En cas de suïcidi és el que més t'impacta, quan tens una persona que diu que vol acabar amb la seva vida
i tu li estàs preguntant que com ho vol fer i et diu, bueno, doncs tinc la sogra aquí davant i potser és el que més t'impacta, no?, en aquest moment i no saps què fer, però bueno, vas aguantant la conversa tot el temps que puguis fins que la persona es calma i al final veus que, bueno, ho puc deixar aquí, estic bastant segura que no passarà res. Telèfon de l'Esperança, bon dia. Bé, alguns d'aquests testimonis ens han posat l'angoixa al cos ja després d'escoltar, per exemple, aquesta noia que deia que quan una persona, per exemple, es vol suïcidar, el tipus de preguntes que es poden fer, les que no es poden fer, vas allargant la conversa fins que consideres que aquella persona ja està més tranquil·la, però suposo que sempre queda aquell neguit. Hi ha un seguiment també de les trucades l'endemà, perquè també fins a quin punt, i ara ja miro a l'Héctor, un té la tentació d'implicar-se massa amb aquella persona que està trucant, no? Sí. Jo t'ho puc respondre amb una experiència, no? Casualment jo faig una nit al mes i aquella nit sempre truca una persona i coincidim amb la mateixa trucada. Perquè sap que hi ets tu. Jo crec que perquè truca moltes nits i la coincidència, fa que també tu la tinguis. Fa que la tingui jo. I a vegades penses i dius, hostis, i per què no li dius, no, bueno, dona'm la teva adreça i quedem i fem un cafè i parlem d'aquest problema, ens veiem, ens coneixem, no, i aprofundim més, no? Clar. Però hi ha una normativa al telèfon que s'ha de seguir, no? Sobretot per cuidar aquesta persona, l'usuari, per cuidar-te tu i els teus companys, no? Però sí que a vegades tens aquesta voluntat d'ajudar més. I us ha passat que ells mateixos us ho demanin? Mira, ja sé que tu em tornes a respondre. Tu, per exemple, li dius el teu nom? Soc l'Héctor, t'estic escoltant? O no dieu el vostre nom? No, tenim cadascú un sobrenom o el nom que et vulguis, però... Però jo si t'he sentit una vegada, la segona sé que ets tu. Sí, clar. Força, una veu és molt reconeixible. Sí, et reconeixen la veu, però ja truquen i saben, no?, que coneixen aquesta forma de fer i volen parlar amb algú, no? I potser has coincidit o potser no. 902 010 633, per si algun espectador és usuari del telèfon de l'Esperança o ha estat en diferents etapes de la seva vida per diferents motius, com això l'ha servit amb ell per consolar-lo, per deixar-lo més tranquil, per poder anar a dormir amb unes altres ganes. Alguna vegada has penjat el telèfon i t'has quedat amb una inquietud, amb aquella sensació de ai, no tinc clar que aquesta persona no vagi a cometre, vés a saber, com estàvem escoltant ara, o un suïcidi o que faci una bogeria? Hi ha trucades que poder, les que s'allarguen més en el temps, són aquelles que no acaben de tenir un bon ritme o ja no saps ben bé què dir o la persona no sap com expressar-se. Però sí que jo no sóc expert ni psicòleg ni treball social i sí que ens diuen i ens formen molt bé en el sentit que la trucada s'ha de tallar i que ha d'arribar aquell moment per tallar la trucada. I tu ho has de dir, simplement per poder atendre més usuaris. Quan ha de durar com a màxim la trucada? Hi ha un límit de temps? No hi ha un límit fix, però et recomanen que a partir de 30-40 minuts comencem als 25 minuts, 30, comencem ja una miqueta a plantejar possibles ajudes que podem donar nosaltres, conclusions de la trucada. Maria Rosa, expliquem una mica el protocol que se segueix a l'hora de contractar els voluntaris. Per exemple, el to de veu, escoltàvem diferents tons de veu, o parlar de tu o de vostè, en funció de què? Sí, bé, clar, el tema del voluntariat, nosaltres seguim un procés molt estricte de selecció, perquè, evidentment, no tothom pot atendre trucades d'aquesta mena. La persona que atén ha de ser una persona equilibrada emocionalment. Molt centrada, molt forta. Molt centrada, amb molta capacitat d'escolta, com deia ell, perquè, evidentment, clar, hi ha molta gent que instintivament ja té ganes de donar la solució als problemes quan els escolta. I el que ha de fer aquesta persona és aguantar-se, probablement, i deixar que l'altre... O sigui, acompanyar l'altre, que ja va veient quina és la solució als seus problemes, no? Però, clar, evidentment, primer després de la selecció, que es passen també proves psicotècniques, es fa una formació molt acurada perquè sàpiga atendre totes les problemàtiques, perquè sàpiga en un moment donat si una persona agafa el telèfon i està plorant, què ha de fer, com s'ha de comportar, què no ha de dir. I què ha de fer si algú està plorant? Callar, vull dir, estar en silenci fins que la persona li passa el plor i comença a parlar, però d'entrada tu, si una persona plora, no pots dir-li què et passa, deixa que acabi de plorar, deixa que acabi de plorar, i després ella et podrà explicar realment què li està passant, no? Clar, com això és un exemple de moltes altres coses que, en funció també de la temàtica,
de la qual ells han d'atendre, han de saber què han de dir. Ara ens ha augmentat molt, per exemple, el tema de malalties mentals de gent que truca que no està bé. I clar, si no saben què és una esquizofrènia o una bipolaritat, probablement no sabran com enfocar el tema, i si ja saben prèviament això, doncs ja sabran com tractar-los. Ha augmentat molt el tipus de trucades en relació a malalties mentals, deies? A què ho atribueixes? Sí, aquest darrer any és el que abans estava en segon o en tercer lloc i ara ho tenim en primer lloc. Ho atribuïm, no sé, probablement amb que la societat cada vegada està pitjor i la gent, doncs ara hi ha molta depressió. Sí. Molta depressió produïda per la situació econòmica. Dius, aquesta és la primera tipus de trucades. La resta, quin tipus de trucades són? Bueno, tipus de relacions en parella, relacions personals, amb fills, problemes també, sobretot, de solitud. També hi ha molta gent que està molt sola a Barcelona i que necessita una veu amiga, algú que l'escolti. I a tot això, també, per exemple, ens truca molt determinada dona d'una determinada edat que està sola. Quina determinada edat és? Bueno, de 40 a 60 anys aproximadament, no? És el perfil del que ens truca més. Però vaja, això no vol dir que sempre siguin dones i que no vol dir que estiguin soles vivint soles, sinó que probablement se senten soles. Poden estar vivint amb gent però se senten soles. Una pregunta. Últimament han sortit molts estudis que diuen que estan augmentant els temes d'angoixa i de depressió en els homes. Heu notat més trucades de persones, d'homes? D'homes? No. Perquè el perfil és de dona, no majoritàriament? Truquen, i fins i tot els voluntaris són més dones que homes, un 70%. O sigui, si ens truquen un 70% de dones, sota un 30% d'homes. Sí que a l'home probablement ara li costa una mica menys, però li costa trucar per telèfon. L'home de per si és més tancat, doncs li costa més obrir-se, no? Sí, i més el fet d'això, marcar un número de telèfon i agafar, no? Alguna trucada que t'hagi sorprès especialment per la seva duresa o potser no, per el seu testimoni? Jo el que m'ha sorprès és que truca gent jove. Que truca gent jove. Jo quan vaig entrar al telèfon em va dir normalment la gent que truca és gent gran, gent adulta, però la veritat és que per la nit truca gent jove. I què li passa a la gent jove? Quina és la conclusió que treus tu? Jo crec que ells diuen molt que no tenen amics, o que els seus amics s'han sortit de festa i ells s'han quedat sols a casa perquè no els hi venia de gust i truquen al telèfon de l'Esperança per no sentir-se sols. Això és el que trobo a la gent jove. I aleshores com els consoles, tu? Com continua la conversa? Si jo t'acabo de dir això a tu, i tu què em dius després, no? Jo crec que fas algunes preguntes, intentes fer preguntes obertes, que no siguin de sí o de no, i començar a parlar, no? I a vegades la persona t'explica experiències o vivències molt enriquidores per ella i el tema s'oblida, no? Poder el tema principal de la trucada, que era aquesta solitud, queda enrere, no? Ja està, justament, ja s'ha guanyat l'objectiu, no? Sí, arribes al final de la trucada i et donen les gràcies, la majoria, i tu li has de canviar, no? I dir, bueno, gràcies també a tu, no? Perquè m'has enriquit moltíssim, moltíssim. Segur que t'enriqueix molt aquesta experiència de voluntariat. Jo no sé si alguna vegada has sentit aquesta veu que ara escoltarem. És la veu de la Montserrat, que ens truca també des de Barcelona. Montserrat, bon dia. Hola, bon dia. Vostè és usuària del telèfon de l'Esperança? Sí, bueno, he sigut durant un temps, ara no tant. Sí. Però va arribar un temps que no tenia altres persones amb qui parlar, problemes personals que no m'atrevia a parlar i, m'he sentit molt recolzada, escoltada, i, ja era continu. I també buscava segons quines persones per parlar, és normal. Però que en general molt bé i per sort ja he reconduït la meva vida i estic més bé. Sí. Podem saber per què trucava al telèfon de l'Esperança? Quin era el motiu? Bé, a veure, per problemes familiars, però en el fons hi havia un problema d'alcohol. I llavors, fins que no ho vaig començar a reconèixer i ho vaig reconèixer parlant amb ells, i a mica ja ho he anat superant i ara en aquests moments estic bé. Que gran, no?, que pogués trucar al telèfon de l'Esperança i que el telèfon de l'Esperança servís perquè vostè deixés la beguda que li estava suposant en aquell moment un problema. Sí. I això són coses que no pots parlar amb ningú perquè ho tens amagat i llavors d'aquesta manera
ho parles perquè hi ha una persona que t'escolta, però en canvi tu estàs en l'anonimat, no? Clar, i ara està bé? Se sent millor? Ho ha deixat del tot? Sí, vull dir, estic en tractament, estic bé. Molt bé. A veure, de vegades també tinc tentacions de parlar, perquè ja és com un costum, no? Clar. I tinc ganes de parlar, però de vegades també costa molt de connectar, tenen moltes trucades, però sí, sempre tinc, doncs, moments, penso, en moments de dir, penso de trucar. És una ajuda més. Clar, perquè Montserrat, quan vostè trucava, normalment, en alguna ocasió, s'havia repetit una veu i, per tant, ja li agradava parlar amb determinades persones? Això passava? Sí. Ja avui que em sembla que per la veu ja me les coneixia, perquè ja jo això ja t'ho he dit, vaig trucar molt. Clar. I ja avui que em coneixia les veus i tot. Està molt clar. Moltes gràcies, Montserrat, per la seva trucada avui als matins a TV3. 902 010 633. Qualsevol espectador que també fos usuari del telèfon de l'Esperança serà benvingut al seu testimoni. No sé si et sonava la veu de la Montserrat, perquè ella diu que ara ja no truca tant, però també deu crear una certa addicció. En el moment en què una persona se sent sola, que sap que allà l'escolten, sempre es pot anar trucant. Sí, bé, hi ha gent que s'agafa el telèfon com la seva família. Hi ha gent que durant anys està trucant al telèfon. Alguns voluntaris ens han explicat que hi ha persones que ja les coneixen, ja saben més o menys que truquen cada mes o cada setmana, i clar, el dia que no truquen la troben a faltar, no? Què li haurà passat, no? Que aquella persona potser està a l'hospital o, clar... I hi ha persones que us han expressat que se senten amenaçades, potser per la seva parella o exparella, en els casos, per exemple, de violència domèstica. Aquí, a partir d'un moment en què algú es diu que s'està sentint amenaçat, quina és l'actuació que vosaltres podeu fer? Podeu avisar els Mossos o com actueu? En principi, nosaltres, clar, és un servei anònim i aconfessional i apolític. Per tant, no podem agafar i trucar nosaltres directament als Mossos, sinó la persona no ho demana. Però li aconselleu... Se li pot aconsellar, la persona, clar, en principi no diu el seu nom. Ha de ser ella que vulgui dir el seu nom i que després puguem fer algun tipus d'acció, però en un primer moment no es pot fer res. En els casos de persones que truquen d'una forma molt freqüent, hi ha moments en què un es queda amb l'angoixa de dir ara ja fa dies que no truca, per què no serà? Per què serà o per què no truca? Sí, a vegades passa, no? Però, bueno, és igual que quan truca molt i l'escoltes, també, sense alegria, però a vegades has de pensar que potser és, si no et reconeix, no continuar aquella conversació que portàvem l'altre dia, no? Perquè poder aquella conversació estava molt carregada o va ser complicada i començar de nou. A vegades escolta amb tanta gent, tant ells com nosaltres, que jo crec que és un factor molt positiu. Abans ens parlaves dels joves. Quines conclusions treus tu en general, no tant de joves, sinó de com estem, com està la societat? Jo crec que jo em vaig fer voluntari, entre moltes coses, per saber això, per escoltar, per veure coses noves, per intentar trobar una realitat comuna, no? I crec que és molt necessari a vegades tancar els ulls, que és el que es fa al telèfon de l'Esperança, no veure l'estereotip, la persona, i anar una mica més a l'interior. Tenir unes converses enriquidores, que en el temps poder són 20 minuts, però a vegades ens coneixem com si fossin de tota la vida, tenim molts punts en comú. Crec que fa falta, és necessari tant parlar com escoltar molt. Us passa que la persona no té ganes de penjar, però vosaltres heu de penjar i acabar aquella trucada, i això com s'acaba, com es gestiona, com s'arriba a aquella corda, ara sí que hem de penjar? Jo personalment el que em van ensenyar i els companys que a les classes de tutoria em va anar molt bé és hi ha gent que està a l'espera, hi ha gent que vol parlar, no? I a la nit som normalment 2 voluntaris, 2 cabines i per respecte als altres que també els hi ve de gust parlar, hem d'acabar aquesta conversació. Del que dèieu, suposo que el que tots ens imaginem que és més difícil són les persones que diuen que es volen treure la vida. Llavors això aquí sí que sembla difícil d'imaginar què se li diu, no? Què es diu, si també heu d'esperar en silenci. Sí, abans ho heu dit, no? Amb la por terrible de pensar que potser passa, no? Sí, jo crec que el silenci aquí és molt enriquidor. Trobes un nou paradigma del silenci, un silenci que parla molt a vegades, no? I la persona reflexiona sobre el que diu i no hi ha cap cosa a dir que estigui en un manual.
O sigui, és trobar-te en el moment, trobar-te en la conversació, i a vegades la conversació es nutreix d'altres coses, per exemple, d'un silenci, i hi ha un canvi repentí, no? Jo no m'ha passat molt sovint, la veritat, però no tinc por quan arribi el proper moment, no? Perquè em sento, o almenys intento sentir-me molt segur i transmetre aquesta seguretat a la persona. Molta esperança, sobretot, no? El telèfon de l'esperança, molta esperança en dir, bueno, hi ha esperança al canvi, no tot serà així i no tot serà sempre així. Dóna ganes de tenir-lo d'amic, eh? Sí, sí. Escolta, Sembles molt bona persona. Bueno, s'ha de dir que És que els l'Héctor... voluntaris al telèfon tots són superbones Des dels persones. 13 anys l'Héctor està fent voluntariat, eh? Des de 13 anys. És una persona que ja se'l veu totalment implicada. I jo el que et volia dir quan ha dit no tinc por, a mi aquesta frase, perquè clar, quan vaig estar parlant amb els voluntaris, que intercanvies, i quan vam anar a gravar imatges de recurs de la cabina, que clar, era en un moment que no hi hagués trucada, perquè aleshores has de sortir, és totalment... El moment de la trucada a mi em va fer una por de dir, si jo hagués d'agafar aquell telèfon, jo em veig incapaç de fer aquest tipus de voluntariat. O sigui, què li dius? és com un petit homenatge a aquesta gent, perquè realment xapó, no? Perquè has de ser d'una manera molt especial, amb molts recursos i, bueno... Hi ha molt companyerisme, això, hi ha molt seguiment, ens segueixen molt, formem, i sobretot un companyerisme brutal, amb la gent que porta molts anys, que et transmet una seguretat, de dir, llença't i sigues tu, sobretot. Molt tipus de perfils, perquè, no sé, jo tenia la idea que era gent gran, la majoria, i ell, qualsevol edat, de tot tipus, de gent que es dedica a qualsevol feina, empresaris, gent que, o sigui, psicòlegs, de tot. Que bé, escolta, i comuniqueu molt? No, intentem que no, però no sabem. Ara tenim una centraleta que ho controla, això, si comuniquem molt o no. Molt bé, escolta, molt èxit, que hi hagi moltes persones que es puguin sentir recolzades, escoltades, com aquests espectadors que ara ens trucaven. En el cas de la Montserrat, per exemple, que va aconseguir fins i tot deixar l'alcohol gràcies al telèfon de l'esperança. Gràcies per acompanyar-nos avui als matins de TV3.